Soy Andrés Paredes Úbeda, activista cultural comprometido con la recuperación, investigación y protección del patrimonio, blogger y fotógrafo divulgador del arte funerario. Hoy haremos un pequeño paseo por el cementerio de Horta y os mostraremos algunos detalles muy interesantes. Soc Montserrat Uriba Andrés, historiadora de l'art i màster en gestió cultural. En aquest conjunt de vídeos on us presentem els cementiris de Barcelona, avui parlarem del cementiri d'Horta. Hay constancia que en 1965 se reúne la Junta del Ayuntamiento de Sant Joan d'Horta y se decide construir el nuevo cementerio en unos terrenos cedidos por el conde de la Vall de Marlés, don Mariano de Oriola y de Cortada. En este texto se indica que el cementerio se construirá en unos terrenos en las inmediaciones de Can Baliarra. Actualmente accedemos al recinto funerario por la puerta monumental que da al lado del mar. Antiguamente se accedía al cementerio por el lado montaña, concretamente en el punto donde hoy se encuentra la capilla. El camino de acceso venía desde la masía de Cal Notari y era un camino de tierra, muy mal estado. Los carruajes no podían acceder directamente al cementerio y había que trasladar los ataúdes en unas pequeñas literas a mano hasta el recinto funerario. Nos encontramos justo en el centro del cementerio. Aquí se encuentra un elemento muy interesante, que es una cruz donada por el señor Hermenegildo de Llauder y de Bransí, al cual se le atribuye la cesión del terreno para la construcción del cementerio. En la base de la cruz podemos leer unas inscripciones que hacen referencia a la donación de la misma por el señor Hermenegildo de Llauder y de Bransí, en el año 1880. En uno de los laterales hay una referencia muy interesante que dice: lo dedica al pueblo de Sant Joan d'Horta. Exactamente está escrito en castellano: lo dedica al pueblo de San Juan de Horta, antiguo municipio independiente de Barcelona, que fue anexionado en 1904. El Panteó de la família Marsans Peix va ser construït l'any 1912 per l'arquitecte Juli Fossas Martínez. Es tracta d'un panteó eclèctic que està coronat per una cúpula amb l'escultura d'un àngel que porta la palma. La palma és un símbol universal de la victòria i significa que és la victòria de la vida després de la mort, de la immortalitat. Moltes de les escultures i relleus que podem veure en aquest panteó mostren el respecte i admiració de la família per la figura de Crist. Podem destacar dues escultures de la façana en què podem veure a Josep de Natzaret, que porta el seu fill Jesús, i també a l'altra mà porta una vara florida de lliris en símbol del seu amor virginal amb la Verge Maria. A l'altra banda de la façana trobem la representació de Sant Domènec de Guzmán amb els seus atributs, un llibre i un rosari. I en els seus peus hi ha l'atribut que el caracteritza, que és un gos que porta una torxa. En al·lusió a la llegenda de la seva mare, quan estava embarassada, va somiar amb el seu fill ja viu que portava un gos en el seu costat amb una torxa, símbol de la seva lluita contra l'heretgia. A la resta del panteó hi ha escultures i relleus amb iconografia relacionada amb la mort. En les façanes laterals trobem les edats de la vida, representades amb un bust femení on es pot observar l'adolescència, la maduresa, la vellesa i la mort. A la façana esquerra hi ha l'escultura d'un gos que simbolitza la fidelitat cap a Déu. També exerceix la funció de psicopom, ja que representa que els gossos fan de guia en el camí de l'ànima cap al cel. A la façana dreta trobem l'escultura d'un mussol, símbol de la mort pels egipcis,
i darrere seu un relleu amb el monograma de Crist, JHS. Coronant el panteó trobem l'escultura d'un àngel, assegut amb els braços entrecreuats, que mira cap al cel, en actitud contemplativa. En les seves mans porta una palma, símbol universal de la victòria, l'ascensió, la regeneració i la immortalitat. Deixant de banda el panteó Marsans que acabem de parlar, ara parlarem del panteó de la família Sans Bernet, construït l'any 1913 per l'arquitecte Joan Bruguera. Es tracta d'un sarcòfag neogòtic que està subjectat per unes urpes de lleó, símbol de la justícia i de la protecció universal. En el sarcòfag han volgut imitar a través de relleus l'arquitectura de les catedrals gòtiques. Podem veure arcs ogivals i també traceries amb decoració vegetal. Entre aquestes traceries podem veure els símbols de l'alfa i l'omega, el principi i el fi, i també el monograma de Crist, el crismó. El sarcòfag està coronat per una escultura absenta realitzada en marbre per l'escultor Enric Clarasó. Aquesta figura femenina diposita roses sobre el sarcòfag en al·lusió a l'amor universal. Aquesta escultura porta un vestit que es fusiona amb un llençol que està a sobre d'aquest sarcòfag en al·lusió al sudari de Crist. Podem veure com Clarasó es va inspirar en l'estil simbolista per realitzar aquesta obra. El simbolisme és un moviment paneuropeu que el que buscava era mostrar a través de l'art els sentiments interiors de les persones i per aquest motiu aquesta escultura té els ulls tancats. El Panteó Marcet va ser construït l'any 1902 pel gran arquitecte català Enric Sagnier. Es tracta d'un panteó d'estil neoclàssic on podem veure una columna truncada, símbol d'una vida que s'ha acabat. I podem destacar d'aquest panteó és que Enric Sagnier el que va fer a la part inferior de la columna és simular una gran bassa que normalment seria amb dimensions més reduïdes, però en aquest cas ho ha fet amb dimensions més grosses. I també podem veure una inscripció en llatí, que vol dir aquesta inscripció, que és una oració cap als difunts que estan enterrats en aquest panteó. També veiem la presència d'un collarí. El collarí normalment es posa sota del capitell i en aquest cas és un recurs que Sagnier sol utilitzar en les seves construccions. Està decorat amb fulles d'acant, de clara inspiració grega. I el que cal destacar és que a la part superior, justament on comença aquesta columna, aquestes fulles comencen a tenir la influència del concepte del que s'anomena tempus fugit, que vol dir que el temps passa per tots. Hasta aquí esta pequeña visita por el cementerio de Horta. Esperamos que os haya gustado. Us hem mostrat algunes de les parts més importants del cementiri, però encara queda molt per veure. Us hi esperem a les visites comentades que us hem preparat.